Mentrestant, en la realitat més dura, al dia a dia, com ja hem avançat a l'inici, la corba continua pujant. Per regions, inclús a escala general, la mínima de les estadístiques favorables se celebra. Per exemple, que el nombre d'ingressats en unitats de cures intensives ja no siga cada dia més gran. Però això, pel que relaten els experts, pot canviar i l'arribada del cim dels contagis encara és llunyana. Diuen, això sí, que la pandèmia només té una solució radical, una que podríem dir es tornaria de cop a repent a la vida que duiem abans, la vacuna. I eixa vacuna, en què treballen arreu del món connectats tantes i tants científics, encara és una idea llunyana. Una idea que, tot i la necessitat per qüestions de seguretat, per possibles conseqüències no testades, a Europa diuen alguns que tardaria molt de temps en establir-se. Això ho sabem perquè en els relats en primera persona posem el micro avui a l'Hospital General d'Alacant per parlar amb una experta en farmacologia clínica. Parlem amb la doctora Anna Peiró, que treballa en eixe departament i a qui saludem ja. Anna, permet que siga directe, però de quins terminis parlem si parlem d'una vacuna davant del coronavirus? Perquè de sobte arriba una notícia d'una vacuna a la Xina i es generen unes expectatives. Clar, el que passa és que la investigació porta un temps. En condicions normals, una vacuna igual pot portar-te 10 anys, una dècada, perquè el que tens que demostrar, a part de que sigui efectiva, és que és segura, perquè les vacunes tenen efectes secundaris. Entonces, clar, n'hi ha una alarma social, una gran necessitat d'esta vacuna. Entonces, a nivell mundial, quasi tots els països, sobretot està Xina, Estats Units, Rússia, Alemanya, Noruega, Austràlia, Espanya, estem tots treballant per a que aquest temps siga més curt. Clar, primer tens que provar la vacuna en animals, en voluntaris sans, després en malalts de risc. Tot això lleva un temps, sobretot per la seguretat. Doncs el que sí que és veritat és que fa molta falta, n'hi ha una gran inversió econòmica, n'hi ha laboratoris sencers treballant 24 hores per la vacuna, entonces els temps estan acurtant-se sense votar, en les medides de seguretat mínimes, no? I per això s'està parlant de que igual en un any i mig, tinguem una vacuna segura i efectiva. Però sí que sembla que, atès l'impacte mundial, parlem d'un cas inèdit a l'hora de trobar una solució real, una vacuna. Quina és la fotografia d'esta recerca? En uns plaços totalment acurtats perquè se treballa 24 hores de forma global en tot el món. I perquè hi ha una inversió econòmica molt potent per no tindre ninguna limitació tecnològica. Clar, tenim una gran tecnologia i tenim... N'hi ha grups en Espanya hi ha un grup pionero en el Centre Nacional de Biotecnologia de Madrid, en la doctora Isabel Sola i Luis Juanes, que des de l'any 2000 estan treballant en este virus, en el coronavirus. El que passa que, clar, coronavirus, pues, n'hi havia 6 tipus de virus, 2 que infectaven a humans, però casos des de 2002, molt puntuals, en Xina, en Aràbia Saudí. Llavors era un tema pues, d'investigació, però que no era una prioritat. Clar, ara és prioritat mundial. I, clar, de fet, també entre Xina i Estats Units n'hi ha com una carrera a veure qui és el primer que troba la vacuna. Això pot ser arriesgat per lo que diguem. Diu, Xina ja està provant en humans i s'ha votat igual el pas d'animals. Rússia està en la pràctica de la vacuna en animals, que és com el pas més natural. Aleshores, n'hi ha molta demanda, n'hi ha investigació, n'hi ha molta gent treballant i s'acurtaran i probablement siga d'ací un any. I probablement igual abans tinguem algun prototip de vacuna per gent que siga bé al risc. Perquè, clar, tu sempre penses benefici, risc, no? Risc de la vacuna. Clar, si hi ha gent que ja està molt malalta, trobes quasi un tractament o una intenció quasi... pues clar, ja... li fa molta falta. Entonces igual sí que proves prototipos. Però la població en general, el que es parla és un any. D'altra banda, és cert que, en general, hi ha una gran competència per trobar aquesta fórmula màgica i molts interessos, suposa, interessos privats, fins i tot geopolítics. Clar, jo espero que estigui canviant. Sí que n'hi ha hagut... els investigadors habitualment treballen en red.
uno no pot investigar una cosa que sigui molt gran a soles en el seu laboratori. Estem molt acostumats a treballar en equip i de fet hi ha iniciatives europees, americanes, internacionals de treballar en grup. Això en nosaltres és molt comú. Clar, en una pandèmia, en una situació mundial com la que estem ara, això ho acelera. Clar, a mi, quan no sense les notícies, no, la pugna entre Estats Units i Xina, no? Dius, bueno, n'hi ha que deixar a un marge els egos, no? I dona igual qui la trobi primer. La cosa és que tots trobem un remei. Entonces, sí, les iniciatives són conjuntes habitualment. I també espero que no només que la visibilització de la necessitat de la investigació d'una bona experiència sanitària, no? Jo espero que la consciència social canvie i prioritzi el que és important, no? Que és la salut. I això jo espero que després cali en la societat, en la política, i tinguem un major apoyo, no? en el nostre treball d'investigació. Anna, com a doctora i professional, la creació dels hospitals de campanya, l'habilitació d'hotels, totes aquestes inversions extraordinàries, com les veus? Suficients? Arribaran a hora? Tant de bo no facin falta, però com es viu des d'un hospital en la gestió del dia a dia? Que tant de bo no facin falta, però realment, els hospitals en general ja estan quasi saturats. Tu pots dir, les consultes ambulatoris, també s'ha fet una estratègia de prolongar els tractaments crònics 2 mesos, sense que faci falta que el pacient vagi a un centre sanitari. S'estan tomant medides ja per desaturar els hospitals. Però, clar, l'avalanxa que tenim ara, mai s'havia pensat, no està el sistema organitzat per fer front a això. Entonces sí que fa falta un reforç de personal i també, si són hospitals de campanya, específics, millor, perquè també en l'hospital als casos no es pot ingressar en plantes on hi ha gent molt vulnerable. Clar, els hospitals ja tenen els seus pacients oncològics, de geriatria, de medicina interna, de ginecologia. Entonces, les plantes infeccioses, per exemple, o les UCIs, són limitades per una estació normal. Entonces, això fa falta i a mi dona més tranquil·litat de que ninguna persona que estigui infectada se quede sense poder ser ingressar. Clar, perquè ara els casos se queden aïllats en casa i tens una atenció telefònica. Però si estàs greu, tens que anar a un hospital, te falta un respirador, i clar, t'imagina que tingues 30 ingressos només de coronavirus un dia. Això ja és 30 llits en una planta, és bloquejar-la. Escoltem el que està succeint allà fora des de la ràdio d'Apunt. Des de la nostra primera crònica ens quedarem pendents de continuar fent consultes als hospitals de tot el territori valencià. El relat especialment de les infermeres Eva i Lucía ens va colpir i comprovem que dia rere dia el nombre de sanitaris infectats creix a la comunitat valenciana, però també a la resta de l'Estat. Este és un dels ingredients més crítics pel sistema sanitari, però també per com afecta l'evolució de la pandèmia. De fet, avui ja ho hem dit, 414 sanitaris i sanitàries estan infectats només al territori valencià. I això pel que fa al sistema, tal qual, però darrere d'aquestes situacions professionals hi ha situacions personals. Per exemple, tractant de trobar relats entre els celadors i celadores, escolte ara a Marian, que treballa en la fe, i Marian et pregunta obertament per com està l'ambient entre vosaltres, perquè els celadors i celadores no esteu declarats treballadors de màxim risc. Per això, ens agradaria saber com va evolucionant l'ambient 10 dies després d'haver-se declarat l'estat d'alarma. Creo que es un ambiente de angustia y de incertidumbre. Es de angustia porque cuando nosotros vamos a trabajar realmente no sabemos qué nos vamos a encontrar. A todos los niveles no sabemos qué tipo de pacientes ni qué número de pacientes nos vamos a encontrar. No sabemos qué tipo de material nos vamos a encontrar ni si vamos a tener carencia de él. No sabemos con qué tipo de pacientes, no sabemos si la manera de trabajar que estamos desarrollando nosotros es la correcta.
si nos estamos protegiendo de la manera adecuada. No sabemos si podemos llevar a casa algún tipo de contagio. La mayoría de nosotros, yo por ejemplo llevo casi 3 semanas sin ver a mis padres. Entonces, todos vamos a casa con la incertidumbre de no saber si lo que estás llevando a casa va a perjudicar a tu familia. Luego, con la pena de estar viendo pacientes que llegan allí, que están solitos y que estás viendo en sus caras, pues, una expresión de culpabilidad, cuando ellos no son culpables de nada. Nadie elige contagiarse porque sí. Y luego también la sensación un poquito de indignación porque el Ministerio de Sanidad nos ha clasificado como personal de bajo riesgo. Nosotros realmente no somos personal de bajo riesgo. Se nos ha clasificado como personal de bajo riesgo porque se supone que nosotros en la mayoría de las ocasiones no nos acercamos a menos de 2 metros de los pacientes. Cuando nosotros ayudamos en las movilizaciones, no solo los de urgencias, los celadores de cualquier parte del hospital. Nosotros ayudamos en el aseo de los pacientes, en los traslados de los pacientes. No es la primera vez que un paciente se quita una mascarilla para toser y nosotros estamos al lado de ellos. Nos los acercamos a menos de 20 centímetros de nuestro cuerpo. Y entonces, pues todas estas cosas crean una sensación de rabia, de malestar, y cuando sabes que es el propio Ministerio de Sanidad que debe de saber cuáles son las funciones de cada uno de los trabajadores de la sanidad, el que te ha clasificado de esa manera, pues la verdad, entre todo el colectivo de celadores ha creado un malestar importante. I aprofitem que ens escoltes per fer-te només una consulta més, per a tornar a saber com es viu l'angoixa de recursos materials. Com és el vostre cas a dia d'avui? Lo estamos viendo en las noticias todos los días, material falta en todos los hospitales. O sea, no creo que sea que culpa de un hospital o culpa de otro, realmente es que está faltando material en todos los hospitales. Entonces, pues es una cosa que es un llamamiento, pero a todos los niveles. O sea, es un llamamiento general al Ministerio de Sanidad o a quien se tenga que hacer. Realmente falta en los hospitales, en las residencias, falta en todos los sitios. O sea, y esto se tiene que mover y se tiene que hacer ya. Mascarillas, batas, pantallas, porque bueno, nosotros a lo mejor para hacer un traslado, pues con las mascarillas y las batas tenemos suficiente, pero luego pues si tenemos que entrar en una habitación a movilizar o ayudar a practicar una técnica pues a un enfermero o a quien sea, y tenemos que entrar en una habitación, pues a lo mejor necesitamos algo más. Pero es que están los enfermeros, están los médicos, hacen falta ese material, hace falta para todo el mundo. Y eso a quien corresponda tiene que empezar a moverse.